A continuació, us mostrem com programar d'una forma àgil un usuari a diferents agendes en una mateixa pantalla, com per exemple analítiques, espirometries, visita infermeria per electro i o metge. Un cop cercat l'usuari, anirem a altres visites i triarem les agendes que necessitem, màxim 4. Marcarem els dies, setmanes o mesos en què s'haurà de fer la programació, clicant el desplegable o movent-nos pel calendari. Quan marquem cercar, ens apareixen les agendes seleccionades. En aquest punt observem que calcula les dates de visites en funció de la primera agenda de l'esquerra. Es pot donar el cas que en alguns centres hi hagin agendes relacionades entre elles amb un interval de temps, com per exemple l'agenda d'extraccions 7 dies abans que la visita amb el metge, i ja surt la data proposada amb aquest interval. Recordar que podem posar etiqueta a qualsevol de les agendes, que si necessitem visita doble, sols ho haurem de clicar, i que podem afegir un comentari al camp text. A partir d'aquí, ens mourem pel calendari seleccionant els dies i hores més convenients. Farem doble clic i confirmarem les visites. Com veieu, ja teniu les hores donades d'una manera molt fàcil.